L'home que treballa comptant vots al col·legi electoral el 21 de desembre. Veu la urna plena a rebentar, que avui tot Cristo ha votat, ai que potser guanya el Pacma. Avui l'han convocat a una hora infernal per ser vocal. Això amb Franco no passava. Hi ha grapats de vots per la Rovira, també molts per la Inés i 27 pels socialistes. L'home que recompta amb un llaç groc, que el fotran a la presó, que hi ha gent que no els hi agrada. I amb el temps que fa que compta vots no n'ha vist cap per l'Albiol, almenys en aquesta taula. L'home que treballa comptant vots al col·legi electoral fa un senyal a l'altra mesa. Hi ha una noia amb els ulls bufons i ella es posa morcillon, nota l'estelada tiesa. Ella me l'agafa de la mà i el porta a un quarto del gimnàs. Ell de lluny sent l'apoderada del Puigdemont. Fan l'amor d'una forma animal sobre vots del PDeCAT, Comuns i CUP i les rimades. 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 Comuns i CUP i les rimades.